Aquest cap de setmana ens creua una pertorbació i això implicarà que trobem una mica d'onatge, onades que poden superar durant molts moments el mig metre a diferents punts del litoral, especialment cap a la Costa Brava. Aquest dissabte, de fet, tenim un cel variable, pols en suspensió, pot arribar a caure encara alguna gota de fang en alguns punts del litoral, mantindrem l'ambient càlid i xafogós aquest dissabte i hi haurà maror a gran part del litoral. Potser a la tarda les onades poden situar-se per sota d'aquest mig metre, però el vent pot arribar a bufar moderat cap al sector de la Costa Brava. Tarda també amb cel variable i la matinada de diumenge ens passa un front que pot portar ruixats i alhora es reforça el vent de sud-oest al llarg de la tarda de diumenge. Això implicarà més onatge cap a la Costa Brava especialment. Per tant, diumenge amb núvols compactes a primera hora, amb algun ruixat cap al nord especialment, predomini de la maror, vent que s'ha d'anar reforçant a component sud i oest, més aviat cap al nord de la costa central i Costa Brava, on podríem trobar a la tarda onades que poden superar el metre d'alçada, amb tot plegat però amb temperatures sense canvis importants. És tot des del Centre Meteorològic de Catalunya.